Carles, el Dia Internacional de la Gent Gran, aquest any una mica especial. Primer de tot, moltes, moltes felicitats a tota la gent gran de la ciutat de Sabadell. Un fort aplaudiment per tots vosaltres, perquè malgrat tot estem aquí i heu resistit molt bé. Però no t'has de deixar vèncer. Yeah.